Cada any malbaratem un 45% de les fruites i hortalisses que produïm, l'equivalent a 3.700 milions de pomes. Mentrestant, 800 milions de persones pateixen fam. A Mans Unides lluitem contra la fam a més de 60 països, perquè el món no necessita més menjar, necessita més gent compromesa. T'hi compromets?